Aquest any es commemora el 75è aniversari de la mort de l'arquitecte modernista Josep Maria Jujol. Una quinzena d'entitats i ajuntaments van recordar-lo el dissabte als Pallaresos, lloc on està enterrat el geni tarragoní. L'acte va celebrar-se al cementiri i abans de les ofrenes florals, les administracions i agrupacions van aprofitar per reivindicar el llegat que va deixar Jujol i la voluntat de treballar per revaloritzar-lo. Especialment van destacar com l'arquitecte va revolucionar l'ús del color en les seves obres i també el fet que sempre va tenir presents els paisatges del Camp de Tarragona com a inspiració. Jujol, ja sabem que fins fa poc temps era poc conegut i que els últims anys ha revifat. Jujol està de moda. Creiem que tenim l'eina per poder-ho fer. Se'n parla ja de l'arxiu Jujol a Tarragona, aquests dies surt molt a la premsa. M'agradaria pensar que d'aquí 20 anys se'n parli tant com a Gaudí o més. No? Nosaltres fem el nostre primer granet de sorra i crec que val la pena fer-ho.